Bé, parlar de Maria Antònia Oliver per mi és parlar sobretot d'una dona molt ferma, molt coherent i lluitadora. Una de les primeres dones al nostre país que va aconseguir viure de l'escriptura, com a narradora, com a traductora, com a lectora editorial, va fer també com a guionista, va fer moltes altres feines, sobretot al principi de la seva vida professional. Maria Antònia Oliver, curiosament, molta gent no ho sap, va estudiar comptabilitat. I va estudiar comptabilitat seguint les directrius paternes. El seu pare, més o manco, no vull dir que l'obligués, però que la va conduir cap allà. I també va estudiar llengües perquè volia ser hostessa. Afortunadament no va arribar mai a emprendre el vol amb cap companyia aèria professionalment, sinó que se va dedicar a l'escriptura i no va continuar amb aquest somni professional, per dir-ho d'alguna manera, si bé ella em va dir que va treballar una mica d'hostessa de terra i no li va agradar gens, i que va decidir que de fet ja no s'emmolaria i no ho deixaria. Aprendre llengües també li va servir no per treballar al turisme, que és el que li passa a molta gent aquí a Mallorca, sinó per fer de traductora més tard. Ella va traduir molt de l'anglès, sobretot en Virginia Woolf, en Melville, va traduir també el Moby Dick, que el teniu aquí, si us interessa. Amb el Moby Dick, l'any 85, va guanyar un premi de literatura jo crec que s'hi diu Premi de Literatura Catalana de la Generalitat, precisament per aquesta traducció. Però si tornem a l'etapa de formació, podem dir que als 17 anys va decidir començar a estudiar batxillerat. Va anar al Joan Alcover, sabeu que era l'institut femení a Mallorca, i a més dels cursos reglats va començar l'aprenentatge del català. En els cursos que feia Aina Moll, en horari extraescolar. Aina Moll, que era catedràtica de francès, oferia cursos de català a les alumnes que volguessin. Estem parlant dels anys 60. S'interessava molt pel món cultural mallorquí. Per exemple, amb Aina Moll i amb altres alumnes va participar, o va assistir, més aviat, va assistir a les aules de poesia, novel·la i teatre als anys 66, 67, 68, i va començar a llegir literatura en català, sobretot llibres que li deixava Aina Moll, dels que tenien per casa, suposo que alguns de l'editorial també, i diu que va començar sobretot llegint Pedrolo, Rodoreda, Villalonga, Blai Bonet i Baltasar Porcel. I aquestes van ser les seves primeres lectures en català. En aquella època, l'any 67-68, va començar a escriure una novel·la, que potser la coneixeu, és la seva primera novel·la, són cròniques d'un mig estiu, però quan Antònia Vicens va guanyar el Premi Sant Jordi, ella va dir, ui, ja m'han trepitjat el tema, la deixo aparcada un temps. I va publicar les cròniques 3 anys més tard, gràcies a unes gestions que va fer en Guillem Frontera, amb en Joan Sales, i finalment la va publicar a Barcelona. És molt curiós perquè la Maria Antònia sempre deia que ella va començar escrivint en castellà, però el que, espera, us vull dir, llegia uns poemes, i ara la cito, diu, sublims, tràgics, de romancero puro. Clar, eren els referents que teníem en aquella època, no? I també escrivia un diari íntim, segons ella me va dir un dia, diu, escrivia mentides per a la posteritat. Bé, això no s'ha publicat mai, ni sé si existeix aquell diari, no ho crec. Bé, la relació personal amb Jaume Fuster, amb qui se va casar i es va traslladar a viure a Barcelona, va consolidar aquesta idea ferma i incipient, considero, de convertir-se en escriptora professional, o almenys d'intentar viure de l'escriptura d'alguna manera. I no va ser fàcil, perquè va haver de fer moltes feines editorials, va fer de correctora de llibres en català i en castellà, va traduir, va fer de lectora, i fins i tot va escriure alguns llibres que no va signar mai amb el seu nom, jo no els he vist mai, no els conec, però són llibres d'autoajuda. Ella llegia altres llibres d'autoajuda, també en altres llengües, per després redactar nous llibres d'autoajuda en català. En aquella època crec que això hauria de ser els anys 70, 80, que estava tan de moda, tots aquells llibres de como no sé què. Sí, com no sé què, ja m'heu entès. M'heu entès perquè no m'he el títol de cap. Maria Antònia volia viure de l'escriptura, reivindicava la professionalitat de l'escriptor. Ella va ser cofundadora de l'ELC l'any 77. I a més, he estat mirant totes les juntes de l'ELC
I ella l'any 81, si no recordo malament, va ser la primera tresorera dona. No hi havia hagut mai... De fet, només havia hagut algunes dones a l'ELC, a les juntes, la Margarida Aritzeta i una altra catalana que no recordo que nomia, i ella va ser la tercera dona, no, la quarta, primer va haver l'Isabel Clara Simó. Ella va ser la quarta dona i va entrar com a tresorera, però només va aguantar un any. Per què? No ho sé. No sé si els cursos de comptabilitat la van ajudar o realment va dir això no és el meu. De Maria Antònia li coneixem gairebé una trentena de llibres, entre novel·la, aplecs de narrativa, teatre i després narrativa infantil i juvenil. També ja ha fet assaig divulgatiu, aquests llibres sobre les Illes Balears, per exemple, algunes amb fotografies fantàstiques. Així tot, el que li ha donat més popularitat ha sigut la trilogia, la trilogia protagonitzada per l'Ònia Guiu, que la coneixeu, suposo, Estudent Lila, Antípodes i El sol que fa l'ànec. I aquí a Mallorca, molt especialment, se la coneix per la que jo trobo que ja està gairebé canonitzada, la Joana E. Joana E, quina dona no ha llegit Joana E a Mallorca? Vull dir, jo ja no sé si n'hi ha moltes. Bé, els meus alumnes que són aquí són a l'A2 i és normal, però en principi aquí a Mallorca l'ha llegit tothom. Bé, les cròniques del mig estiu no us penseu que va ser tan fàcil de publicar, les va presentar diversos premis, però per exemple el Premi Sant Jordi de novel·la del 69 va quedar desert i ella va presentar les cròniques. Tan fàcil tampoc ho tenia. Tampoc va aconseguir el Premi Ciutat de Palma, el que també se va presentar. Cròniques del mig estiu està molt vinculat a altres novel·les i narracions d'autors mallorquins dels anys 70. Sabeu que són aquells narradors que van començar a escriure pel desfici que sentien, perquè no els agradava la realitat, eren molt crítics amb el turisme, amb el que ells veien ja com una despersonalització de Mallorca. Les cròniques és un text molt singular en la narrativa mallorquina contemporània perquè estan escrites en primera persona des de la perspectiva d'un nin de 10-11 anys que fa feina a un hotel. És a dir, ja parla també de l'explotació infantil als hotels, de la manera com els pares abusen, en aquest cas dels fills, per anar-los a treballar tan petits. Què més vos puc dir de Maria Antònia? Un momentet, perquè m'he perdut un poc. Bé, la segona obra va ser les cròniques de la molt anomenada ciutat de Montcarrà, on realment Maria Antònia incorpora elements de la rondallística mallorquina, és probablement una de les primeres autores que ho fa. A Menorca ho fa paral·lelament amb Pau Faner, però a Mallorca jo crec que va ser la primera. Una altra aportació important de l'escriptura de Maria Antònia seria l'augment progressiu de personatges femenins a la seva obra. I dones, sobretot, que cerquen la seva autonomia, que volen trencar amb els vincles familiars. Maria Antònia sempre s'ha destacat per emfasitzar la reivindicació feminista i la lluita a favor de la recuperació de la identitat catalana i de la independència nacional. Maria Antònia creia en els països catalans, cosa que cada vegada costa més de creure. En moltes entrevistes se va definir com a feminista independentista. Aquests dos paradigmes es materialitzen la major part de la seva obra. Gairebé totes les seues novel·les estan protagonitzades per dones, no totes, tenim Tallats de lluna, que és curiós, que està protagonitzat per dos homes. Als anys 80 comença a col·laborar amb el col·lectiu literari Ofèlia Dracs, de qui formava part també en Jaume Fuster, en Toni Serra, en Joaquim Soler, la Margarida Aritzeta i molts altres autors en qui publica algunes novel·les, com per exemple Negra i consentida, S.F., Bocato di Cardinale o Misteri de reina, aquesta ja més tard, el 94. I arribem així a la Roser. Roser, tu la vas conèixer en aquesta època, a l'època d'Ofèlia? Sí. Bé, primer que tot, gràcies per haver-me convidat a parlar de la Maria Antònia. Jo la Maria Antònia la conec, no sabria dir exactament, em sembla que podria fins i tot trobar el dia, però podria ser que m'equivoqués. Però en tot cas era
89-90. Jo el conec a través del meu company, que era el Quim Soler, que en aquell moment ja eren, diguéssim, del col·lectiu Ofèlia Dracs, i jo conec a tot el col·lectiu, però amb la Jaume i la Maria Antònia de seguida hi ha més relació que amb altres del mateix col·lectiu, per afinitats diverses. I a més, poc després el Quim cau malalt, i de fet jo participo a l'últim llibre de l'Ofèlia Dracs, aquest El misteri de Reina, que ja és com una mena de comiat, vull dir que, perquè de fet surt amb un conte del Quim quan el Quim ja és mort. És com una mena també de comiat, perquè el Quim era un dels que burxava més perquè continués el col·lectiu s'havia anat esgotant, entre cometes, perquè les coses no es poden allargar fins a l'infinit, tampoc. I el que passa que era un experiment que jo penso que anava junt amb altres experiments que es feien en aquell moment, sobretot la seva generació. Perquè, per una banda, aquest desfici que deies tu de crear un espai literari propi d'àmbit de països catalans, de crear totes aquelles estructures que no hi eren, que no existien, que el franquisme havia anul·lat o senzillament no havia deixat créixer, i hi havia tantíssima feina a fer que tenien com una mena de desfici de fer una mica de tot. Llavors feien, el mateix col·lectiu de l'Ofèlia Dracs, en part eren col·lectiu trencabel, que feien articles d'opinió. Vull dir que tocaven feien tots els papers de l'AUCA, i hi havia, jo penso que a vegades potser fins i tot més voluntat que capacitat, però és igual. I era molt vital, no? I crear una literatura de gènere era un dels objectius, perquè era un espai buit a cobrir. I aleshores, però com expliquen els Ofèlis, diguéssim, més de la primera època, ja dic, jo arribo a les acaballes, això em passa sovint, d'arribar a les acaballes de les coses, sí, què hi farem? Doncs era també era un saber fer coses i a la vegada xalar, passar-s'ho bé. Els llibres de l'Ofèlia eren fruit moltes vegades de sopars que s'allargaven, vull dir, sopars que es bevia, es menjava i es reia, i d'allà sortien aquests contes, aquests volums de contes que tenien un fil, que diguéssim, un fil primet que els lligava. Per exemple, el Negra Consentida havia de sortir un personatge que es deia la tanguista i havia de passar durant l'època franquista. A partir d'aquí cadascú que fes el que volgués. Llavors hi havia totes aquestes... El Jaume Fuster i el Jaume Cabrera eren una mica els que acabaven donant forma a les coses, i això era, sí, doncs jo aterro i conec la Maria Antònia i el Jaume en aquesta època. I com era la Maria Antònia d'aquella època? La Maria Antònia en aquella època... Clar, jo conec la Maria Antònia, vull dir, era una dona amb molta personalitat, vull dir, no era ni fleuma ni res que s'hi sembli, vull dir, el dia que ens vam conèixer, allà al comiat que li vam fer a Barcelona, a mi em va sortir a dir que la Maria Antònia era una dona potser pacifista, però no era pas pacífica, vull dir, era més aviat canyera, diguéssim. El que passa que, clar, que ja tenia tot el problema de salut, no? Que això, doncs, que jo penso que, en certa manera, algú que és molt vital i que, a més, és canyera, tindre aquest problema físic, que això també crea com una mena de desajustament que tampoc no ajuda ni a viure ni a conviure, diguéssim, no? Però, en tot cas, jo penso que vam lligar bastant perquè teníem algunes coses en comú, i per tant hi va haver una afinitat tant amb ella com amb la Jaume. Vas fer viatges amb ella, no? Sí, clar, jo els conec cap allà als 90s, el 93 es mor el Quim, i llavors es produeix com una mena el Jaume i la Maria Antònia, quasi que m'acullen d'una manera especial. El Jaume m'embolica i em fa entrar a la Junta de l'EL, que no sabem bé què hi feia, perquè jo sí que escrivia, ho he escrit, ho escric, ho escriuré, jo què sé, però vull dir, no tocava gaire, però és igual. M'embolica i jo em deixo embolicar
I va ser interessant perquè vam organitzar unes jornades sobre literatures d'altres llocs, literatures mexicanes, literatures balcàniques, i després el que passa és que, clar, precisament quan estàvem fent el Paraula Amiga dedicat a les literatures mexicanes és quan, això eren uns mesos després del trasplantament de la Maria Antònia, del juliol del 97, i és el desembre, i és quan diagnostiquen al Jaume el càncer. I aleshores, clar, li diagnostiquen al començament de desembre i el 31 de gener ja es mor. Vull dir que és com una mena de terratrèmol molt sobtat i molt bèstia, no? I llavors, clar, aquella amistat que ja s'havia creat llavors i que és una mica bèstia perquè quan li diagnostiquen el càncer al Jaume, el Jaume tenia els mateixos càncers junts que havia tingut el Quim un darrere l'altre. I jo passo a ser una especialista del tema. I em pregunten i em clivellen a preguntes. Bueno, és una manera bèstia de dir, però sí que en aquests moments és quan se creen uns lligams que llavors passi el que passi continuen sent, i fins i tot encara que passis temps sense veure't, vull dir, és igual, però... I aleshores sí, vull dir, quan es mori el Jaume, doncs la Maria Antònia i jo, doncs sí, encara estem més unides. Al començament ella es queda més a Barcelona. Al començament vol vendre's la casa de Viniali, li agafa un rampell, jo insisteixo molt perquè no ho faci, perquè em calent aquestes coses, són de mal fer, i sort que no ho ha fet. Però bé, i sí, ens n'anem una mica a Corremont. Bueno, ella venia sovint, jo venia sovint a Viniali, ella venia al Priorat, on anem a Praga, on anem a París, i no anem a més llocs perquè tampoc no mos ho podíem permetre. Però sí, i jo intento que continuï escrivint, però no ho aconsegueixo, bueno, no només ho intento jo. Acaba de fer el que tenia entre mans, si tu vols, però no és... No sé, és complicat perquè quan algú li trasplanten el cor, doncs suposo que a part de la part física, tot i que ella sempre deia el cor és un múscul com un altre, vull dir, no és el dipositari dels nostres sentiments. Però, clar, és un trasbals molt bèstia, i sobretot en el seu cas, que ella sempre ho deia, he tornat a viure per viure la mort del Jaume. Per tant, això és tot un trasbals. Ella diu que en aquella època les paraules no li eren amigues. Jo me'n recordo. Sí, és una de les frases que sempre deia. Una de les frases que sempre deia per dir no m'empipeu i escriuré quan voldré, quan podré o... Sí, això també ho vaig explicar l'altre dia, allà on, per tant, a tu ja et sonarà. Jo com que intentava, doncs, perquè també hi havia una tendència a deixar-se anar, normal, per altra banda, no? Vull dir, digue-li depressió, digue-li el que vulguis, però és normal que passi, no? I a més, clar, la Maria Antònia es menjava cada matí una farmàcia sencera per esmorzar. I això, doncs, tampoc no, perquè, clar, el cor sempre serà possible de rebuig, no? I llavors jo fins i tot vam dir, fem una cosa a quatre mans. No seria cap ofèlia ni res que s'hi assemblés, però allò de... I sí, ella deia això, vull dir, havíem d'escriure una novel·la, o vés a saber què, que es diria L'infern dels homes feliços. Això sí que ho teníem. Teníem el títol, i no vam tindre mai més res que no fos el títol, a part de correus electrònics o d'esbaris diversos, quan ens anàvem per aquí i per allà i bevíem i fumàvem, diguéssim. Però va arribar un moment que a part de la tossuderia seua, que posava a prova la meva pròpia tossuderia... Dues dones tossudes? Dues dones tan tossudes, deu ser... Sí, hi havia moments que sí. Totes tu, perquè jo l'he coneguda tossuda, però amable, jo no sé si... Bueno, però quan ja saps allò que diuen que la confiança fa fàstic, doncs, com que hi havia prou confiança, doncs el que passa és que ens podíem dir les coses i sense posar gaires filtres, però mai trencant el lligam, ans al contrari, vull dir, són maneres de ser també, no? I políticament, vau militar juntes? Políticament és curiós, hauríem pogut militar juntes, però no hi vam militar, tot i que podríem dir també que són vides paral·leles. La Maria Antònia va militar al Sant,
com la Margarida Nitzeta, per altra banda. Jo no vaig militar al Sant, jo vaig estar un temps fora del país per qüestions polítiques, per tant érem de la mateixa tropa, amb trinxeres diferents, per dir-ho així. Per tant, en aquest sentit també hi havia, evidentment, una confluència d'idees i de pensaments i de maneres de veure el que pensàvem que havia de ser aquest món que cada vegada està més desmanegat. Na Maria Antònia també va ser guionista, ara m'he preparat, però ara no sé molt bé. Va fer guions propis d'adaptacions literàries també d'altres autors, va adaptar la Dida, per exemple, per al teatre, ho estudia en Lila. I tu, Toni Lluís, tu has adaptat Amor de Cans o només l'has dirigit o les dues coses? Quina feina has fet a Maria Antònia? Explica'm-nos una mica com era Maria Antònia per tu, a veure. Aquesta Maria Antònia, autora... Jo vaig... Us controlava el que fèieu o no? Això que vull saber, perquè ella em deia que no, però jo no ho sé. Jo vaig arribar a Maria Antònia, és a dir, jo crec que la vida m'ha conduït cap a Maria Antònia, és a dir, jo vaig començar, jo sabia el seu nom, evidentment jo també som de Manacor, i a l'institut varen llegir un llibre seu, i m'ha agradat molt, era Joana E, varen llegir a quart d'ESO. I quan vaig arribar a nostra, molt emocionat, he llegit aquell llibre que m'ha agradat molt, el meu cunyat, que a l'institut, en el mateix institut Mossèn Alcover, havia llegit Amor de Cans, va dir, jo en tenc un, te'l passaré, i me'l va passar, i me'l vaig llegir. Res, i quart d'ESO va quedar així, un jove que no tenia altres corolles, que sortia de festa i passat-s'ho bé. Arriba a Barcelona i vaig anar a raure en el pis de la Maria Antònia, no me digueu per què, vaig viure en el seu pis, que ella ja vivia a Vinyali, però jo no la coneixia. I vaig saber que era el pis de na Maria Antònia Oliver, que jo en aquell moment vaig dir, na Maria Antònia Oliver, clar, un al·lot de quart d'ESO que té mitificat aquells llibres que ha llegit, visc en el seu pis, però no la vaig veure mai, perquè jo era a través d'anar a Son Planes que vaig arribar en aquell pis. Res, i un dia érem una manifestació d'aquestes polítiques, que sí que mos uneixen també, per aventura amb ella la mateixa trinxera, per fet de ser del mateix poble i tot això, i aquesta darrera època, i érem allà, i me van dir, Ana Maria Antònia Oliver, jo m'he girar. I vaig dir, ai, Maria Antònia, són de vora la millor escritora en llengua catalana. I ella va estar elevada i li vaig dir, jo vaig viure en el teu pis i ja m'ho van posar a xerrar i ja m'ha convidat i m'ha dit, vine a veure'm un dia a Vinyali quan siguis per Mallorca. I jo, clar, l'oportunitat d'anar a veure que Ana Maria Antònia, estant de Maria Antònia xerrant amb ella, tot d'una ja m'ho van passar el telèfon i vaig anar a casa seva un dia a veure-la. I res, vaig anar allà, varen xerrar, varen fer segurament no tanta bauxa com aquells que feien els sopars, però sí que me va treure una pomada amb una copa, me'n record, i dos xillarros allà, i vinga, i vàrem estar. Xillarros, sí, m'ha dit, no ho hauria de fer, però ho faré. D'això que t'he dit fa molt d'anys, de fer més de 15 anys. Fins, sí. Però bé, mos ho vàrem passar molt bé, vàrem tenir moltes converses. Res, i jo llavors ja seguia vivint a Barcelona i un dia pensava, perquè jo tenia feina però que no m'ocupava gaire temps. Eren d'aquestes coses dels actors que pareix que fas molt però realment fas poc. I estava avorrit. I vaig anar a Cavilar de dir, com és que la televisió pública de Balears no ha adaptat mai cap llibre de la literatura que tenim tan bona aquí a Balears. Segurament perquè a Catalunya sí que vaig veure qualque adaptació per TV3 i clar, hi faig la comparativa. I jo vaig començar a pensar i vaig dir, na Maria Antònia té coses molt bones. Segurament vaig anar a Cavilant de Maria Antònia Oliver per totes aquestes coincidències de la vida que me varen dur cap a ella. I la que vaig veure més adaptable, evidentment era de les que jo coneixia, era Amor de Cans, ho tenia tot. Tenia... És a dir, no havia d'adaptar res, simplement l'havia d'agafar, havia d'anar organitzant els capítols, així com s'havia de fer. Vaig fer un projecte, vaig xerrar amb ella, vaig dir, Maria Antònia, què t'apareix això? Ella va estar elevada, va dir sí, però jo no faré res. Me va dir, ja m'ho va dir ben clar, a mi no me maregeu, jo vos dones per mi, no sé què i tal. Però jo vaig presentar el projecte a Barcelona, aquí a IB3, i en el principi van dir que els agradava molt, però havien sortit
de l'època d'en José Ramon Bauzá, d'en Jaume Mates, que no hi havia dobbers, que no hi havia res, coses de molt baix pressupost i tot això, i va quedar tot dins un calaix. Sí que des i ara hi anàvem a IB3 deien, no recordeu que hi ha això, men, sí, i tal. Sí. I quan jo vaig tornar de Barcelona a viure a Mallorca, després de 3 mesos, coses de sa vida, telefonen i diuen, volem 2 capítols o 3 de Molatens, els 3 primers. Doncs hi van dir 3 capítols, quedarà com una cosa molt coixa, molt fluixa. I vàrem insistir més i al final els varen comprar tots. I res, i a partir d'aquí ja varen començar a fer bastanta feina en Maria Antònia. És a dir, ja ens varen seure, varen fer moltes de reunions, també en xillarro i copa, això sempre anava acompanyat, i bàsicament ella allò que va fer és donem-mos i donem-me, en aquest sentit, via lliure. És a dir, jo a la primera i la segona temporada vaig fer més d'adaptació, sí que coordinava un poquet la direcció i tot això, la tercera sí que vaig dirigir més seqüències en pla audiovisual, però jo no són d'audiovisuals i per tant allò que feia era, se diu show manager, que li diuen en anglès, que era un poc coordinar la direcció, els actors, quin és el to, i la Maria Antònia allò que feia era llegir els capítols, diguem-nos quines coses, també va estar, per exemple, en tots els temes de repartiment, donava vistiplau, mos ajudava, i sempre va ser allà de vora, venien els rodatges, rèiem, s'ho passava bé, mos telefonaven, que t'ha aparegut això, i va ser un poc el camí que varen seguir. És vera que la segona i la tercera temporada anaven deslligades del llibre, perquè evidentment havien de continuar una cosa que no estava escrita, i això sí que amb ella sí que varen tenir moltes xerrades a partir de això continuarà cap aquí, això continuarà cap allà, i ella deia, m'agrada o no m'agrada, o això m'agradaria que anés cap aquí, però ella posa't a escriure i va haver un moment que va dir, jo vull escriure. Però al final, quan se va trobar en la realitat d'aquest segle XXI tecnològic, que tots són frisar i fer via, i va, i dates límit, va dir, no, jo ho veuré, ho faré com fins ara. I llavors, quan va acabar a Molatens, ja vàrem començar a enllestir l'altra adaptació, que era la de Joana E, en aquest cas per teatre. Jo al principi Joana E no la veia per televisió, i arran d'escodrinyar-la i depurar-la, he dit, també se podria fer. Vull dir que... Trobes la faràs encara? No ho sé. També és vera que jo soc molt Maria Antònia Oliverista. Ai, a veure, Maria Antònia Oliverista. Oliverista. Bé, ens l'apuntarem, aquesta. Però també és vera que hi ha molt d'altres autors i que també s'han de novel·la. Però bé, jo crec que seguirem fent feina en aquest sentit, perquè ara Joana E, realment, ho comentàvem abans, pels instituts, jo allò que veig moltes de vegades quan feien Joana E per públic general, som els de sempre, aquí ja no hem de convèncer, aquí ja sabem que aplaudiran perquè combrallaran en tot l'ideari de la Maria Antònia Oliver. Però és veritat que quan ve un institut a veure-la, en què hi ha nins de totes bandes, és allà on aquella obra de teatre allà fa pes. Perquè tu saps que tot allò que diràs no serà gent que aplaudiria, sinó que els farà reflexionar. Nosaltres segurament de tots els temes de la Maria Antònia poden reflexionar i poden debatre i arribarem a el punt de el món és una merda, que hem d'anar a fer a lluitar tant. Segurament en aquell moment que vosaltres vareu començar tota la lluita social, teníeu moltes coses a fer i moltes coses a assolir. Ara n'hi ha més encara per fer. Hi ha moltes coses a fer, però hem entrat com a dins una dinàmica de pessimisme, que realment la lluita, l'organització social, moltes de vegades, a mi m'ha passat que he batallat tant, he lluitat, tantes manifestacions, tantes coses, que al final han quedat en no res, que realment això desanima molt i no sé si ens haurem de tornar a reinventar per arribar a assolir totes aquestes fites que ara deies. I clar, en el moment que anem a un institut i venen joves que tu veus que els pot fer pensar en temes del feminisme, del col·lectiu LGTBI, que puguin comparar quina és la situació actual de tots aquests col·lectius i com era en temps enrere, que allò ja fa molt de pes. I és quan realment dius tot això que va escriure una Maria Antònia pot fer obrir moltes mentalitats d'aquests joves d'avui, com varen obrir Antoni Lluís
de quart d'ESO de fa més de 35 anys. Per tant, jo crec que queda molta Maria Antònia per endavant. Jo, en tot cas, sí que recordo quan vau començar a treballar, perquè per ella va ser com tindre la possibilitat de fer alguna cosa més amb la seva obra, al marge de que pogués o no pogués escriure, sí que va ser una injecció de vitalitat i d'optimisme per compensar també aquesta altra banda que deia abans, que potser s'ha quedat una mica així com a més fosca, no? I jo recordo que em parlaven per telèfon d'això i era realment un al·licient molt important i perquè vitalment també el necessitava, no? I no era fàcil que li aparegués i que a més fos gent jove, perquè una cosa és que els de tota la vida d'això és que dius, mira, va, anem a donar un cop de mà, diguéssim, no? Però que fos de gent jove. Allà va vindre una vegada que li vam fer al poble. Ella, quan vam crear el Centre Quim Soler, ella és, ha sigut fins ara, la vocal d'honor, diguéssim, de la Junta de l'entitat, i vam portar, amb l'Assun Planes, vam portar l'espectacle de les Cusses, que era el més fàcil, perquè clar, en un poble tampoc no teníem masses infraestructures com per portar segons què, no? I bueno, és això, en el cas de l'UDB3 no, però aquestes coses petites en aquell moment també és el que també l'ajudaven a tirar endavant. No cal dir que després els reconeixements, que sempre són molt gasius en aquest país nostre, reconèixer segons què i segons qui, doncs també, no? El Premi d'Honor va ser també un moment, el que passa que va ser un gran suflé, però que també va estar bé que hi fos, no? Perquè llavors mos passa això, no? Que anem a reconèixer la gent quan la gent ja no hi és, i això és una cosa. Sí, jo crec que molt de temps va arribar en un moment molt bo, és a dir, si ara ho haguéssim de fer ara, ho faríem amb molta d'il·lusió, però ha significat molt més. Sí, i ella encara en aquell moment, perquè ara els últims temps val a dir que sí que la davallada era més pronunciada, però en aquell moment encara estava i ho va viure amb molta alegria, i això, vull dir, és... Clar, jo me'n record, ara no sé exactament si... Ara la gent me fa molt de cas, crec que va dir. Clar, la televisió passa això, la televisió la gent te fa cas. Te fa un cas que quan passen un parell d'anys ho relativitzes. Però és veritat que la Maria Antònia era coneguda per unes capes de la població, es queren, però clar, la televisió te fa fer un vot i clar, arribes a una població que amb un llibre no hi arribaries. I clar, ella va veure que a Vinial la coneixien, però arran de sortir per la tele encara era molt més, i li feien més cas, i li comentaven, i li deien... I clar, jo crec que amb ella hem arribat a temps, i això a mi me dona molta tranquil·litat. També veure ella tan contenta, el fet que, per exemple, ja no només és que la gent te faci cas pels carrers, que la gent compra els teus llibres, la gent te redescobreix, llavors, per exemple, te fan una altra entrevista que no te l'haurien feta, o te fan un programa especial per tu, on els programes de preguntes comencen a aparèixer preguntes que fan referència a tu. Clar, jo crec que això va ser un final apoteòsic per la Maria Antònia, i que no li fa prou justícia com es li haurien de fer, però el manco no han quedat enrere. Sí, sobretot perquè amb aquest món que vivim, en què la durada de les coses és tan curta, cada vegada és una cosa que penses... Clar, per exemple, ara, fa un mes i mig que és morta. Vull dir, la setmana que va morir va ser superconcentrat, però després... Vull dir, de seguida hi ha una altra cosa que passem d'una manera molt... Però això és... No, per això penso que és important també no concentrar les coses que es facin al voltant de les persones, que pensem que val la pena recordar, que són moltes, per sort,
Doncs en moments concrets, el moment de la mort és evident, però jo penso que cal tindre també una mirada de més llarg termini. I ara faré un exemple que sembla que sigui per fer autor, el que sigui, però m'és igual. El Quim Soler, que era era més gran que la Maria Antònia, però era del seu col·lectiu, que s'estimaven molt, va morir l'any 93. I ara, fa 6 mesos, encara no, ha sortit un llibre que es diu La Verda es porta, vida i opinions, de Joaquim Soler Ferret, que ha guanyat el Premi Finestres, que està tenint unes d'això, i el Quim no era ni pensaments conegut com ho era la Maria Antònia, i seguirà segurament sent desconegut, perquè no crec que es reeditin les obres tampoc. Bueno, només vam editar un inèdit aquí, Lleonard Montaner, precisament, però que és un autor molt menys conegut i més estrambòtic i més tot el que vulgueu. I ell a vegades ho deia. El Jaume té una placa en una biblioteca de Barcelona i sembla que les institucions hi han complert amb la placa. A mi m'han donat el Premi d'Honor, a mi. Però del que es tracta és que entre uns i altres l'obra, per dir-ho d'alguna manera, i no només l'obra literària, sinó el context en el qual es va produir aquesta obra i el que representava com a aposta de país, no s'acaba amb això, no s'hauria d'acabar amb això. I això les institucions ho faran o no ho faran, però és responsabilitat de tots nosaltres que sí que això pervisqui. Ella sempre em deia això, el fet d'haver creat una entitat, una associació que es digui Centre Quim Soler, que ningú sap qui és aquest, la persona que ha escrit aquest llibre va conèixer abans el centre que no pas el Quim Soler, i no sabia qui era, i ella deia, són aquestes coses no ho sé, m'estic embolicant, però suposo que ja m'enteneu per on vaig, no? No, però, per exemple, quan se va morir va ser moltes coses i moltes promeses, també, i farem això, hem de fer allò. Jo no he tornat a sentir res. No se'n faran de coses, estan previstes. Estan previstes, el que passa és que hi ha coses que necessiten més temps, necessiten pressupost. No és com quan li van fer l'homenatge en què tu vas participar pels seus 75 anys, va ser una cosa així tot que vaig organitzar durant 6 a 8 setmanes. Vull dir, tot requereix un temps. I sí que se faran, vull dir, hi ha previst un monogràfic, un cap de setmana llarg, 2 caps de setmana pot ser amb la Fundació Mallorca Literària, per exemple, això està previst. l'AEL també té previst organitzar coses, la universitat també, la UIP també volem... Però tot sortim ara de la pandèmia, per dir-ho així, també, saps? Crec que costa més de posar en marxa coses ara que fa anys, ens costa posar-nos, o no sé. Bé, i a més que no sempre ha de ser la mateixa persona, vull dir que han de ser diverses persones, les institucions que organitzen això. No hem d'esperar que una persona ho pugui fer tot, vull dir, hi ha molta gent, també. Clar, és que jo crec que és molt interessant que seguim reivindicant la figura d'Anna Maria Antònia si anem a dins les seves obres, que això per ventura no hem anat tant. La millor manera de reivindicar un autor és llegir la seva obra. No. Això és una frase feta, ja. Però també les hem de tenir, les seves obres, no totes estan a l'abast. Ara hi ha diferents editorials que volen reeditar la seva obra, però també costa, perquè de qui són els drets, qui ha heretat els drets, com els tenen... Vull dir, és... Sí, no, però això ho deia en el sentit de què hi ha dins les obres d'Anna Maria Antònia, és a dir, què conta. És a dir, jo, en la perspectiva actual, allò que m'interessa més d'Anna Maria Antònia és, per exemple, quan feim Joana E, jo m'entem, quan som allà damunt l'escenari, dic, tot allò que Anna Maria Antònia lluitava en aquells anys per aconseguir, ara ja hi som. Molts. Evidentment, ella va dir ara encara hauria de tornar a reprendre, però, per exemple, una de les frases que he dit és jo no me podré casar mai amb Arnau, a mi no me deixaran mai casar-me amb ell. Clar, quan dic a mi no me deixaran mai casar-me amb ell, avui, l'any 2022, no és vera. No és vera. Què mos diu això? Que és gràcies a persones com Anna Maria Antònia, dones com Anna Maria Antònia, que en el seu moment posaven a damunt
paper coses que en aquell moment no se podien ni xerrar, no? En aquell moment, xerrar de la manera com xerra ella escrita era escandalós per la gran majoria de població. Jo quan adaptava Joana a Modatians, que jo en temes de sexualitat no tenc gaire pudors, quan vaig llegir l'escena de com xerren les dones, les 6 germanes, del sexe, me pellava tot pel cap i deia, això no ho poden posar, això és massa per dir-ho per una televisió pública. Jo, que no me fa res, és a dir, va ser una dona molt valenta. I si avui en Joan podria dir, jo ara sí que me puc casar amb Arnau, segurament, gràcies que ella ho va començar a moure i fer entrar dins persones a través de la lectura. Clar, evidentment, en temes del feminisme no m'ha arribat allà on volíem, evidentment, però tot allò que ella diu era un feminisme també tan incipient, perquè no hi havia res més, que, mare de Déu, els assoliments que s'han arribat a aconseguir amb aquest aspecte. És a dir, és veure, este so buit o este so mig buit. Jo m'agrada, si rellegint de Maria Antònia, jo crec que este so està mig ple. Jo penso una altra cosa que relacionada amb això que deies tu, jo crec que també és important que en aquell moment hi havia una pandèmia que després ha vingut que encara no hi era, que no és la pandèmia de les mascaretes, sinó que és la pandèmia del llenguatge políticament correcte, que això ha fet més mal que una pedregada seca. Llavors, clar, vull dir, el llenguatge políticament correcte també ha disfressat a vegades avenços que no són pròpiament avenços, sinó que el que són és una façana, és un vernís que sembla que sí. I això penso que està bé el que deies de rellegir el que hi ha dins de la seva obra, perquè independentment que hi hagi coses que s'hagin assolit i d'altres no, a nivell de llenguatge també mos dona instruments per dir no n'hi ha prou amb guanyar amb el sentit estricte de la façana. Vull dir, en el fons, què és el que està, què és el que passa. I això, el paper de la literatura i el paper del llenguatge, per tant, per mi és molt important i encara no m'ha arribat al màxim, no sé com dir. Vull dir que crec que és perquè per dir les coses pel seu nom i com deies tu, i no anar-se'n per les branques ni anar amb eufemismes ni tot plegat, sinó dir tal com les veus, com les penses, com les sents i com les proposes, també ser valent. I avui en dia fer això no es considera ser valent, es considera ser políticament incorrecte. Doncs a cagar la via, perdó, perquè és que ja n'hi ha prou d'aquest color. I en aquest sentit crec que sí que val la pena recuperar segons quins... Sí, però en un moment en què el manco m'hi situo jo dins un passotisme amb molt de temes, Sí, aquest és l'altre. me sent... Clar, rellegint a Maria Antònia Oliver, a mi m'adona de punyeta món. Ella creia en unes coses que en aquell moment no podien ser d'aquestes maneres i miram a on som. No tant en l'aspecte nacional, que amb això hem anat... Per això jo... Amb aquest aspecte és un altre. L'aspecte Països Catalans, i ella hi creia molt, i en xerraven moltes vegades. Ella hi creia molt. Això és un altre aspecte, però, per exemple, a Modatians i Joana l'aspecte nacional no hi apareixen molt d'altres aspectes, i jo crec que això, dius, home, si la Maria Antònia hi va creure i jo ara crec en unes altres coses, hem de seguir. És a dir, rellegir vol dir no aturar-nos, rellegir, veure què diu, veure què pensava la Maria Antònia d'aquells anys, mos ha de fer, llevem-nos aquest passotisme, sobretot en els més joves, que jo ara ja no som dels més joves, però ja... I tirar endavant. Però el pessimisme, jo crec que en aquella època estava tot per fer i ara... Ara està tot per fer, però... Sempre està tot per fer. Sempre està tot per fer. Sí, és hora d'això.
Sort d'això. Sort d'això. Perquè llavors, quan està tot per fer, hi ha feina per a tothom. I cadascú ha de saber a quin lloc pot fer més bé la feina. Per tant, i quan una ja la tens feta, te n'apareix una altra, vull dir... Però quan miram en el passat, pareix sempre més fàcil que el futur. No, que tu creguis pas. Perquè el passat ja s'ha fet, Ja s'ha fet, i el per futur tant. s'ha de fer, i el futur sempre és més incert. Bé, no ho sé, si voleu afegir alguna cosa, perquè hem d'anar Ja he acabant. quedat a ple. Sí, no, ja veig que... Jo anava a demanar, en comptes de fer filosofia, ja que sou els tres filòlegs, heu parlat de totes les facetes de Maria Antònia Oliver. M'agradaria escoltar si podeu opinar sobre la seva vessant de traductora, que me sembla molt important en Maria Antònia, a més, el que heu contat, escrivia o va deixar d'escriure, però era una persona per allò cultíssima, tenia uns coneixements literaris i bé, i que trobau de les seves traduccions, a més els noms potents que va traduir. Sí, bueno, jo no sóc especialista del tema ni molt menys, per tant, i que tingui el títol de filòloga tampoc no vol dir que hagi exercit gaire d'aquesta. Però jo crec que també, és el que dèiem, no? També era un moment, com que tot estava per fer i calia omplir tots aquests buits, jo crec que també, per exemple, en aquella època no hi havia escoles de traducció ni res que s'hi assemblés. I els traductors eren majoritàriament, vull dir, escriptors. I, per tant, hi havia una... Jo penso que fins i tot hi havia com una mena de... No vol dir que se m'interpretés malament, que se suplís potser el coneixement tècnic molt acurat de la llengua de partida, però el que sí que hi havia era un coneixement molt fons i molt ben assentat de la llengua d'arribada. I la llengua de la Maria Antònia, vull dir, era i és molt potent. I per tant, vull dir, i no només la llengua, sinó la capacitat de ficar-se dins de l'obra que estava treballant. I per tant, jo a vegades tinc la sensació que hem guanyat molt a nivell d'ofici i a nivell tècnic, però que potser el geni no sempre hi és, no? I en aquell moment jo crec que i clar, i la prova és que les seues traduccions continuen aguantant-se, vull dir que no han caducat, per dir-ho d'alguna manera, que llisquen molt bé, i quan tu llegeixes una obra que saps que l'original no està en la teua llengua, però sembla que hagi sigut escrita en la teua llengua, doncs què més pots demanar, no? I a més, clar, això vull dir, traduir obres cabdals, d'autors cabdals, també era un espai a omplir, i per tant també s'hi van afanar, i això també és una altra faceta, com dius tu, és cabdal per tindre també la figura completa de la Maria Antònia. Sí, per exemple, Maria Antònia és molt curiós perquè va traduir del rus sense saber rus, però va traduir amb un traductor, amb en Ricard Sant Vicente, i en Txekov, l'Estepa i altres narracions. I és el que tu dius, ella hauria afegit tots els seus coneixements de la llengua, en aquest cas del català, no? Perquè és una cosa que no li vaig demanar mai, li volia demanar, veus? Com s'ho feia per col·laborar en traduccions de llengües que ella no coneixia. Home, si ho va fer amb el Ricard Sant Vicente, us feia amb el millor traductor que pogués, el millor coneixedor del rus que encara hi ha ara, vull dir, encara és una eminència en aquest sentit. Això seria curiós saber com es compartien les tasques, m'entens? Això ha sigut molt interessant i és una cosa que se m'ha va quedar entre tantes altres. Jo crec que si ell traduïa de rus i ella li posava la literatura a partir de la llengua
Sí, però en Chekhov és... Crec que hi pot haver traduccions molt literals i a partir d'una traducció molt literal tu hi fas la teva literatura i la teva Bueno, realització. com aquests Jo crec que no ho traductors que sabrem. primer posa el Google Traductor i després el refan. Exactament. O que agafen una... Els traductors no, el una Google llengua de Traductor pont, no, o agafen una llengua però pont. hi ha traductors automàtics, vull dir que no, que cada vegada estan més afinats també, i que per coses tècniques, vull dir, tampoc no cal... Hi ha moltes- Si el que t'interessa és entendre el que et diuen, doncs ja n'hi ha prou. Ara, clar, una cosa és entendre el que et diuen, l'altra cosa és fer una obra literària. Durant molts anys, moltes traduccions d'original català a llengües estrangeres s'han fet a partir de la versió castellana. Perquè tu ho veus de vegades i tu saps, quan coneixes molts de traductors d'altres llengües, quin és el seu nivell i penses, això no ho ha fet així, això ho ha fet a partir de la versió castellana, perquè no sabien prou català. Vull dir que amb les traduccions ara hi ha molts més professionals, no? A partir de la Fira de Frankfurt hi ha hagut de tot, però al final de la Fira de Frankfurt escassejaven els bons traductors cap a llengües estrangeres. Bé, això és un altre tema ara, deixem-ho. Perdoneu, jo, continuant amb les traduccions per Sí. de l'altre costat, comentaves que vares ajudar la Maria Antònia amb traduccions en alemany. Quins llibres de la Maria Antònia s'han traduït a altres idiomes? Sobretot, no sé si ho duc, però jo, per exemple, vaig fer les gestions per traduir Tallats de lluna a l'alemany, que acabava de sortir en català, i en aquells moments hi havia Alemanya i m'encarregava un poquet d'aquestes coses, i va ser bastant fàcil de traduir-lo a l'alemany, vull dir que no era... Va ser fàcil de trobar una editorial, de publicar-lo, se va vendre molt. Crec que hi va haver... Aquest és el problema. Quin tiratge tenen aquests llibres, qui controla les vendes, qui controla, no? Però, en fi, la Maria Antònia estava molt contenta, vam fer un viatge totes dues per Alemanya, presentant el llibre, i recordo que se va disgustar moltíssim, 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 perquè el traductor a l'alemany no va venir a una taula rodona amb un sopar que havia després, no va voler venir, no sé per què no va gosar conèixer la Maria Antònia. Jo crec que ella respectava molt la feina dels traductors, potser també perquè ella l'havia feta, ella hi havia sigut traductora, no? I li interessava molt conèixer les persones que agafaven la seva obra i la composaven normalment en una altra llengua. Jo crec que això per ella era molt important, conèixer aquestes persones, i en aquest cas no el va conèixer. Bueno, aquí amb la seva traductora, amb la Kathleen McNerney, per exemple, que hi tenien a més una amistat, vull dir, important, i sempre, vull dir, hi havia intercanvis, perquè amb això sí que no era pas... Jo tinc el llistat, crec, de les traduccions. El tinc per alguna banda. Pot ser que ara se'n facin més, també no ho sé. Sí que no ho veig, no ho duc aquí. Jo diria que les de l'Elònia Guiu també, si no recordo malament, en francès, amb alguna d'aquestes col·leccions de sèrie negra. Sí, jo la tinc, se diu un, deux, trois. No? Es diu un, dos, tres. Vull dir, és una mica així. No, jo tinc la llista de l'AE que posa obres traduïdes als idiomes, però no sé quines, però alemany... Has de pitjar. Quan pitges te surten. Clar, castellà, francès, italià, hongarès, neerlandès, portuguès i romanès. Sí. Déu-n'hi-do. Pintures, és el que tu deies, de les obres sense el tema nacional, pintures són més universals, com la Joana E, el Tallat de Lluna. No ho sé. Pot haver nacional sempre és, però no és un tema mai... Però en Elònia fa algunes... Tira de tant en tant algunes en directe sobre el tema. Sí, però no és el tema central. No. Bé, perquè no fa pamflets, tampoc. Exactament. Toni Lluís, te treballes en una adaptació de l'Elona Guiu per televisió? M'atreviria tot. Les hauria de tornar a rellegir, perquè clar, aquesta sí la vaig llegir fa molt d'anys, perquè jo cada vegada que anava a Maria Antònia me donava un llibre seu, i només n'hi ha un que no he pogut llegir d'aquestes maneres, no sé si ho compartiu, Crineres de foc. No he entrat. I jo dic, per aventura, d'aquí un parell d'anys hi entraré. De moment, és un llibre seu que no... Però l'Elònia Guiu, clar, seria fantàstic. Seria més també per fer coproducció en TV3 i això, perquè clar, passa allà a Barcelona. Ella va fer un guió per la ràdio, crec. Per la ràdio. Això sí.
De Nelònia Guiu. Sí, d'una de les novel·les. Això sí que ho sé. Qui sap? Bé, deixem aquí. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.